acostuma a passar. Almenys a la meva sí. Hi ha persones que t'entren al cor i sempre et preguntaràs com hauria estat si en lloc de tancar la porta hagués donat una resposta que no fos el silenci. Com hauria estat si jo no pensés que a l'alba el teu cos, la teva calma tornarien al seu lloc. Sé que vaig prendre la decisió que havia de ser, però sempre em penediré perquè mai no sabré com hauria estat si en lloc de tancar la porta hagués donat una resposta que no fos el silenci. Com hauria estat si jo no pensés que l'alba, el teu cos, la teva calma tornarien al seu lloc. Sabré el gust dels teus llavis i la teva pell, i mai sabré, i mai sabré com hauria estat si en lloc de tancar la porta hagués donat una resposta que no fos el silenci. La teva cara.